El Bàsquet Girona perd els dos partits de la Lliga Catalana en dos enfrontaments completament diferents. Hola, benvinguts i benvingudes al meu canal de YouTube. Soc Jan Torrent i avui toca fer la crònica de la Lliga Catalana del Bàsquet Girona. Però abans de començar us recordo que us podeu subscriure al canal, que d'aquesta manera m'ajuda molt a créixer en aquest projecte de periodisme esportiu. També podeu donar m'agrada perquè la plataforma hi recomani el canal i aquest vídeo en particular a més aficionats del bàsquet i del bàsquet en català. I per últim, vull que m'expliquis la teva opinió d'aquests dos partits del Bàsquet Girona a la Lliga Catalana, contra l'Andorra i contra el Barça. Abans de començar amb la meva crònica, ahir a X, a l'antic Twitter, vaig escriure una publicació en què demanava la vostra opinió sobre l'equip i sobre aquest torneig. I us vull contestar. Bé, començo amb en Marc, que va deixar diversos punts. Començo amb el primer, normal. Crec que a vegades tardem massa a començar a atacar l'aro. Marc, no sé si ets subscriptor al canal, però aquí tenim la mateixa opinió. Penso que hi ha peces més que suficients per tenir un estil de joc més alegre. El segon punt és Ferrando em fa la sensació que no acabarà la temporada i anirà cedit. No em sembla una opció, la veritat. És un jugador amb un perfil únic dins de l'equip, però ara mateix jo crec que té unes carències, penso que té unes carències que impedeixen que Katsikaris el posi a pista de manera continuada i recurrent. A més, el fet de comptar que és jugador de formació té un pes important dins de l'estructura de l'equip. Hi ha 5 jugadors de formació en aquest Bàsquet Girona, però ja tenim a James Nagy lesionat. M'agrada molt més Juan al 4. Porto tot l'estiu explicant a X, a Twitter, que Juan Fernández em sembla un jugador molt més útil ofensivament en la posició de l'epivot. Estic totalment d'acord amb tu, Marc. Falta veure si a la tornada de Sosinskas, que té un dolor lumbar, té una sobrecàrrega lumbar, tornarà a passar a la posició de pivot. Crec que Sibandé ha de ser un 3 més defensiu que pugui córrer i tirar triples des de la cantonada. Tornem a estar d'acord, Marc, tornem a estar d'acord. El seu problema ara mateix és la seva presa de decisions, que és dolenta. És dolenta a dia 14 de setembre. I fins que no lligui caps en el sistema, amb les decisions, en el moment en què quan li arriba pilota... Bé, diferents situacions. És molt arriscat que se li doni la pilota perquè generi i faci els seus punts. Crec que no és una opció viable ara mateix. Tampoc me l'imagino sent un jugador que faci carrera jugant a l'estil Hiro Egbu, per posar un exemple proper. Continuo amb Gerard Amigó, un amic periodista. M'ha deixat bones sensacions al Bàsquet Girona, Jan, intensitat defensiva, bona circulació de pilota i actitud i ganes, que és lo important. Durham em va agradar molt, serà el base titular i Juan hi alternarà l'1 i el 2, penso. Sorpresa amb el rendiment de Filerup i Cafaro ahir. Podem estar d'acord amb tot o gairebé tot. Gerard, la circulació de pilota va donada per la falta d'energia del Barça en defensa. Jo crec que això s'ha de tenir en compte i no ho he vist a ningú comentar-ho. El Barça havia jugat feia 24 hores contra l'Andorra i estem en pretemporada i això suposa una càrrega important. Durham jo crec que és un escàndol pel Bàsquet Girona. Hi ha diverses jugades en el partit contra el Barça d'1-1 extraordinàries. Us convido a tornar a mirar el partit i fixeu-vos quan Durham té la pilota. Ara mateix tinc la mateixa visió sobre Juan i Durham, tot i que crec que Durham serà el que passarà més al 2 i no Juan, i que per mi és el base, és una altra base, és base, no crec que jugui de 2. Per mi la sorpresa és Filerup, poso a la mà al foc ja que Cafaro tindrà aquest rendiment. És el seu joc, jo crec que no es pot demanar més a Cafaro perquè el seu joc és aquest, lluitar, intentar agafar el màxim de rebots possibles ofensius, òbviament defensius també, però ofensius crec que és un bon jugador per lluitar, i després finalitzar les accions que tingui a prop de cistella. Tornant a Filerup, impressionant el partit que va fer l'argentí, tant en defensa com en atac. Em va agradar molt
sobretot el seu joc sense pilota, tallant i guanyant l'esquena al seu defensor, quan sempre l'havíem vist que sense pilota doncs, li costava una miqueta més, no? I que necessitava tenir la pilota per sentir-se important. Un detall, i és que vaig veure un temps mort en què Katsikaris s'emprenyava molt amb el Maxi perquè no havia intentat puntejar Vesely en una situació en un llançament de mitja distància on el pivot txec del Barça és èlit, és èlit. Llavors, fa entrar en Sergi per en Maxi. Doncs quan en Maxi torna, i aquí ve per mi el més important, l'argentí torna amb la mateixa concentració i amb les mateixes ganes a pista. És a dir, no per haver-se equivocat es deixa que aquest pensament el faci anar sense la mateixa energia. Coses que passen en el bàsquet, no? Que faig una cosa malament, me n'estic penedint i de segones ja doncs, aquesta pilota es va fent gran. No, anem a esborrar el pensament negatiu, tornem a començar. I jo crec que això és el més important en el partit d'en Maxi, que va saber continuar quan s'equivocava. Andreu Coll, un altre amic periodista, contestant en Marc. De tot el que em comentes, amb el que estic més d'acord és amb el primer punt. Per perfil de plantilla, tocar pintura en bola o des de penetració hauria de ser un objectiu en els primers segons de possessió. Jo crec que aquesta és l'opinió de molts aficionats, però penso que Katsikaris prefereix que arribin i comencin a jugar en estàtic. Hi ha molts sistemes de bloquejos indirectes, tu, Andreu, ja ho hauràs vist. Per la línia 3 també, sobretot per la línia 3 n'hi ha molts. També hi ha Spanish Pick and Roll. Hi ha molt joc en estàtic i a mi m'agradaria veure una mica més de bogeria. Una mica més de bogeria, encara que això vulgui dir perdre més pilotes. Ara sí, començo la meva crònica en la que ho baso tot en les sensacions que he tingut en aquests dos partits. Tinc molt clar que el bàsquet Girona, si no surt a jugar durant el seu màxim físic en tots els partits de la Lliga, jo crec que la permanència es pot arribar a complicar. L'equip de Katsikaris està format per jugadors semblants en totes les posicions. En les posicions interiors tenim a Sorolla, tenim a Cafaro, tenim a James Nagy i tenim a Juan Fernández, que veurem si juga de 4 o 5, però en un principi és un 5. Juan Fernández és l'únic que se surt una mica d'aquesta línia de jugador de jugar bloquejos directes, continuar, jugar a prop de cistella i, sobretot, defensar. En el 3 tenim jugadors també d'aire defensius. Maxi Fierlerup és una mica el que es pot decantar una mica més perquè té més aquesta capacitat de vot. Sibandé, en un principi també la té, també se l'ha vist a altres lligues intentar superar el seu jugador en base al vot, però de moment no ho està aconseguint. Sergi Martínez, jugador d'intangibles, d'ajudar molt al rebot, de defensar, i llavors el talent ofensiu, on hi ha més talent, on hi ha més pólvora, és en la posició de 1 i de 2. També en jugadors també molt semblants. Per tant, quan tens aquests jugadors que s'assemblen bastant entre ells, a la meva manera de veure-ho, crec que les lectures o les opcions que hi ha a l'hora de jugar durant la temporada es redueixen. Hi ha menys alternatives de joc a la meva manera de veure-ho o fins on arribo. Continuant, vaig veure el Lleida contra el Manresa, partit molt divertit. El Manresa té molt clar a què juga i sempre, perquè per ells és algo innegociable, surt concentrat i amb el ganivet entre les dents. I per altra banda, el Lleida ja sap a què juga i té jugadors que entenen al moment què està passant sobre la pista, què necessiten. Oriol Paulí i Pierre Oriola per mi són exemples molt clars. I després de les noves incorporacions, el que em va agradar més en aquest apartat és el base veterà Di Bost, jugador de 34 anys. Llegeix, entén, sap quan ha de sortir del guió perquè l'equip continuï jugant el que vol. Bé, amb aquesta comparació jo faig la idea del Lleida, del Manresa, que també són jugadors que han fitxat molts jugadors, com el bàsquet Girona, i crec que el bàsquet Girona surt perdent. O més que sortir perdent, potser es veuran bons atacs a partir del novembre, per dir algun exemple, per posar-vos un exemple. I ja vaig acabant, el que més m'està agradant, segurament,
És la carta blanca que té Hiro Egbu ofensivament. Em sembla el jugador que millor està interpretant el seu paper i que està en un nivell de forma impressionant. Per acabar, ara sí, Maxi Fielerup. Quan fa un bon partit en defensa, en atac també el sol tenir, tocant una mica de fusta. Si Fielerup és un guerrer d'aquests sicaris i entén i accepta aquest rol, no necessitarà la pilota per anotar. Doncs bé, fins aquí la crònica de la Lliga Catalana del Bàsquet Girona. Espero que us hagi agradat. Recordeu subscriure's al canal perquè així m'ajudeu a créixer en aquest projecte de periodisme esportiu, a donar m'agrada perquè la plataforma anunciï aquest vídeo a més gent aficionada al bàsquet i, sobretot, deixeu el vostre comentari en la caixa dels comentaris amb la vostra opinió d'aquests dos partits o el moment que està travessant el Bàsquet Girona. Ens veiem en el següent.